Hola, bones, soc el Marc Vendrell i avui crearem la nostra primera aplicació amb Meet App Inventor. La plataforma Meet App Inventor és una plataforma que ens permet crear aplicacions per a mòbil Android de forma visual i senzilla. Per entrar-hi només cal que busquem Meet App Inventor a Google o entrem a la pàgina web meet.appinventor.edu. Per començar, clicarem al botó que veieu aquí dalt, Create Apps, i heu d'entrar amb el vostre compte de Google per registrar-vos. Si ja heu entrat alguna altra vegada us entrarà directament, si no, us demanarà que us registreu amb el vostre compte de Google. Un cop cliquem al botó Create Apps, ens apareixerà el gestor de projectes. En el gestor de projectes tenim totes les aplicacions o projectes que has creat mai amb aquesta plataforma. A partir d'aquí, per començar una nova aplicació, hem de clicar al botó Començar un projecte nou, que és aquest botó que veiem aquí dalt. Si la plataforma us surt en un altre idioma que no és el vostre, doncs cliqueu aquí i el podeu modificar. Si els idiomes principals serien l'anglès i l'espanyol. Anem a començar un projecte nou. El primer i més important per començar un projecte nou és posar-li un nom. No li podem posar qualsevol nom, sinó que tenim una sèrie de coses a tenir en compte. Primer de tot, el nom del projecte ha de començar amb alguna lletra. No puc posar espais, com podeu veure aquí, quan jo intento posar un espai em diu que no. Per tant, la meva primera app, la meva primera app. Per què és així? Doncs perquè per evitar problemes i errors a l'hora de generar després l'aplicació, com més senzill o menys coses hi hagi dins el nom, millor i més fàcil. Som-hi! Un cop tenim obert el projecte, com podeu veure, el primer que ens surt és el dissenyador. El dissenyador ens surt una pantalla de mòbil i nosaltres hi podem anar afegint coses. Quines coses tenim? Aquí a l'esquerra tenim la paleta i tot de components que nosaltres podem afegir en el nostre telèfon mòbil. Podem afegir botons, caselles de verificació, selectors de data, imatges, etiquetes, llistes, notificadors, desplegables, switchos, camps de text, seleccions d'hora. Això seria com a la part d'interfàs d'usuari. A la part de disposició, a nosaltres ens permet posar les coses en la disposició que nosaltres vulguem per organitzar les coses de forma horitzontal, de forma vertical, que aparegui la barra d'escroll per pujar o baixar. A mitjans, per poder gravar, per poder utilitzar la càmera, el reproductor, el so, el gravador de son, reconeixement de veu, text a veu, dibuixos i animacions, podem utilitzar pilotes, llenços, sprites, utilitzar eines per a mapes, sensors, com si tinguéssim nosaltres un telèfon mòbil de veritat, temes de compartir, d'enviar textos, compartir amb Twitter, d'emmagatzematge, connectivitat, tema de Bluetooth, pàgines web, tots els temes dels controls del robot, del Lego Mindstorms, tant l'NXT com l'EV3, parts experimentals i extensions que es poden afegir a aquesta plataforma. Això seria tot el que nosaltres podríem afegir a la nostra pantalla. A partir d'aquí, nosaltres quan afegim qualsevol cosa a la nostra pantalla ens apareixen aquí llistats com a components. I després les propietats. Quan nosaltres cliquem als components, aquí en les propietats. Sempre per defecte hi ha l'Screen 1. L'Screen 1 és la primera pantalla que ens apareixerà quan obrim l'aplicació i les diferents propietats que té. Des d'aquí, de les propietats, per exemple, aquí es pot canviar el nom de l'aplicació si la volguéssim canviar, si no ens agradés. Podríem canviar la imatge de fons de la pantalla, podríem posar animacions per obrir i tancar la pantalla, la icona que apareixeria al nostre telèfon mòbil quan nosaltres tenim l'aplicació instal·lada, etc. Diferents coses que nosaltres podríem anar canviant, la versió de l'aplicació, etc. Per fer la nostra primera aplicació d'avui farem un Hello World. Un Hello World és un Hola Mundo, que bàsicament és una aplicació que es fa servir per aprendre les bases de qualsevol llenguatge de programació. Per fer-ho nosaltres ho farem una mica de diferent. L'objectiu d'aquest exercici és posar un zombi que quan nosaltres cliquem faci un soroll. Per tant, per clicar necessitarem un botó, posarem una etiqueta perquè es vegi més o menys quin és el text que diuen els zombis i afegirem des de medios un so. Si us fixeu, quan jo he posat el botó i l'etiqueta m'apareixen aquí a la pantalla, el so no, perquè el so no és visible, per tant ens apareix aquí. I llistat aquí a la vora ens apareixen els tres components que jo he posat. Ara són tres components i no costa gaire d'identificar-los, però sí que és interessant, a mesura que nosaltres afegim components o a mesura que anem posant coses, de canviar el nom o identificar-los fàcilment perquè després a l'apartat de blocs sabem sempre de què estem parlant.
Al botó 1, per exemple, li podríem dir botó zombi. L'etiqueta 1 li canviarem i li posarem text zombi. I al sonido 1 li canviarem el nom i li posarem so zombi. Abans de començar amb la resta de coses i començar a dissenyar amb els blocs perquè interactuï, el que farem serà modificar el botó, l'etiqueta i el so per al que ens interessa. El primer que farem amb el botó és treure el text, perquè jo vull posar una imatge d'un zombi, per tant li trauré el text que té. Li poso text, li trec i afegeixo la imatge del zombi. Subir arxiu i anem a buscar la imatge del nostre zombi. Posarem aquesta imatge que tenim aquí. Un cop tingui jo la imatge seleccionada, li podria modificar l'aspecte d'alçada, l'aspecte d'amplada, però ho deixarem amb automàtic. Si us hi fixeu, jo encara que ara modifiqui l'apartat de negreta, cursiva, etc., com que no hi ha cap tipus de text, no surt. Habilitado és per si aquest botó funciona o no funciona, i el color del fons és per si volguéssim canviar el color del fons, ho deixarem tot per defecte, no tinguem problema. Posició del text, si tinguéssim text. El text del zombi. El que farem serà posar el que diria un zombi, no? Un zombi fa aquella mena de so estrany, per tant, escriurem aquest text. I perquè es vegi una mica de millor ho farem més gran. Lletra 20, per exemple, més gran, 30, així, i color del text vermell. I fons negre, que sempre queda bé vermell sobre negre. Si us hi fixeu, ara tenim el zombi aquí, que està més o menys centrat, i el text aquí sota. Si no volguéssim centrar-ho tot, anem a l'apartat Screen 1 i la disposició horitzontal, i diem que ho volem tot centrat, totes les coses que hi hagin a dins estiguin centrades. Aprofitaríem i canviaríem el color de fons de l'Screen 1 i posaríem tot negre. Així es veurà millor, tot negre. D'acord. Pel so del zombi, l'únic que hem de fer és pujar l'arxiu de so del zombi. Sí? Tota la part del disseny ja estaria. Ara tindríem el zombi, el botó del zombi, amb el text i el so. I està tot programat. Hauríem d'anar ara a l'apartat dels blocs, els blocs de programació, que és això que tenim aquí a la dreta, per tal que nosaltres li fem a la nostra aplicació el que nosaltres vulguem. El que farem serà que quan cliqui el botó del zombi, quan el botó del zombi clic, executar. I què volem que executi? El so del zombi. Demanar reproducció del so del zombi. Això seria tota l'apartat de programació amb aquesta primera aplicació. Si us hi fixeu, és molt senzill. Quan cliquem el botó, es reproduiria el so del zombi. Si us hi fixeu aquí, tenim fàcilment identificat quin és cadascun dels components que nosaltres hem triat abans, al dissenyador, perquè li hem canviat el nom. Per provar-ho, la manera més fàcil per provar-ho és, si teniu un mòbil amb Android, instal·lar-vos l'aplicació Meet AI Companion i connectar directament l'aplicació amb el que teniu. Al clicar connectar, AI Companion us surt un codi QR. Si agafeu el vostre telèfon mòbil i escanegeu aquest codi QR, us sortirà l'aplicació que heu estat fent servir vosaltres. Escanea codi QR. Vinga. Això el que farà serà enviar-li l'aplicació al mòbil. Sempre les primeres vegades tarda una mica més i sobretot també depèn de la qualitat del wifi que tingueu, perquè ha d'enviar la imatge, d'enviar el so des de l'ordinador cap al telèfon mòbil. Ens esperem una mica. Vale, ja tindríem l'aplicació al nostre mòbil, llavors l'únic que hauríem de fer seria anar clicant a sobre i al clicar a sobre veuríem que fa el soroll del nostre zombi. Doncs això bàsicament seria tot. Si ara volguéssiu guardar la vostra aplicació per enviar-li a algú o enviar-li al vostre professor, el que heu de fer és generar l'aplicació i posar guardar arxiu APK en mi ordenador. A l'apartat generar
guardar arxiu APK en mi ordenador. Si volguéssim fer-ho a partir d'un codi QR, també escanejant i aniria directament al mòbil, o per guardar l'ordenador clicaríem aquí. Això el que farà serà generar l'aplicació, compilar l'aplicació, de forma que jo la pugui guardar i després instal·lar-ho doncs, en un emulador, a l'ordenador, o enviar-ho al professor. Doncs això seria tot i avui ja tindríem la nostra primera aplicació amb App Inventor. Espero que us hagi agradat i sobretot experimenteu que es poden fer moltes coses. Adeu!